Amics de Busguard, una setmana més, ja és habitual, em poso en contacte amb vosaltres per mitjà d'aquest vídeo. Acabem de celebrar la Diada Nacional de Catalunya. Aquest any l'hem tingut de celebrar amb un format diferent. No han pogut haver les grans manifestacions d'altres anys. Malgrat tot, suposo que per ningú de nosaltres ha sigut un dia qualsevol. Com a creients, tenim l'obligació de pregar pel nostre país. Com a ciutadans, tots tenim l'obligació de treballar a la mesura de les nostres possibilitats per una Catalunya que sigui justa, per una Catalunya que estigui cohesionada, per una Catalunya que sigui hospitalària, per una Catalunya en què ningú se senti discriminat. També demà, dilluns, dia 14, serà un dia molt important per les famílies. Els infants i adolescents retornen una altra vegada a les aules. Si cada any aquesta data de retorn al col·legi és sempre un dia d'enrenou, doncs pels pares, per tota la família i que pressuposa ja l'inici del curs, aquest any tots ho sabem, aquesta data té un caràcter especial. Tots estem en la incertesa de veure com anirà. Jo des d'aquí vull donar confiança en els pares i mares i també de manera molt especial als avis i àvies, que sou segur els que més m'escoltareu. Malgrat les incerteses, malgrat els perills, és sempre bo que els infants retornin a l'escola, que socialitzin la seva vida amb els altres i que, sobretot, tots prenguem les mesures necessàries perquè això es pugui fer en normalitat. I també aquest diumenge hem escoltat la paraula de Déu. Mireu, si hi ha alguna expressió que pugui resumir tot el que han llegit avui a les esglésies, és la resposta en el Salm responsorial, aquest Salm 102. La resposta que estem convidats a dir és: el Senyor és compassiu i benigne, lent per al càstig, ric en l'amor. Aquest és el nostre gran tresor. Som estimats per un Déu que no ens mira en mirada inquisitorial ni de jutge la nostra vida, sinó que la seva mirada és una mirada de complaença, és una mirada d'estimació, és una mirada que vol el bé per tots nosaltres. I el Senyor se n'adona de quin fang hem estat fet, sap de les nostres mediocritats. I ell és excel·lent, aquesta expressió. Ens diu que ell és compassiu i benigne. És un Déu ric en l'amor, lent per al càstig. Ell està pront a estimar, a abraçar, a compadir-nos, a estar al costat nostre. La paraula càstig és una paraula que gairebé no hi és en el seu diccionari. Déu no castiga, en tot cas Déu ens adverteix. I en l'Evangeli hem escoltat aquesta pregunta que Pere fa a Jesús: Senyor, quantes vegades hauré de perdonar al meu germà les ofenses que em faci? I encara li diu: 7 vegades? Mireu, Pere, el bon amic Pere, aquests dies hem anat veient diferents escenes de Pere, és aquell que té la mentalitat del comerciant. Jo faig, jo dono i que em donen a canvi. És el que té la mentalitat del comptable. Quantes vegades hauré fet? I amb això és totalment diferent a Jesús, ja que no es tracta de perdonar moltes o poques vegades. No es tracta de dir si ja n'hi ha prou del perdó o si encara tinc la possibilitat o haig de tenir la possibilitat de perdonar una vegada més.
El perdó no es comptabilitza. El perdó és una actitud que hem de portar tots a dintre. El perdó és una manera de fer. El perdó és aquella manera en què nosaltres ens volem relacionar amb els altres. El perdó no el donem com a altruisme, sinó que el perdó el donem i l'oferim perquè tots nosaltres ens sentim deutors d'un perdó molt més gran, del perdó del Senyor, que és ric en l'amor, lent en el càstig. Aquest Senyor que és compassiu i misericordiós. Quan Pere diu 7 vegades, el Senyor li respon, no et dic 7 vegades, sinó 70 vegades 7. És una expressió que vol dir sempre. No comptabilitzis el perdó. Com no pots comptabilitzar les obres de caritat que ja has fet. És a dir, ja n'he fet prou avui. Sinó que això és una vivència que has de portar sempre. Quan el Jesús li diu 70 vegades 7, li recorda que ha canviat a l'Antic Testament. En l'Antic Testament hi ha un passatge en què es diu que Caín serà venjat 70 vegades 7. Ara Jesús diu, no, Caín i tots serem perdonats 70 vegades 7. I aleshores els explica aquesta paràbola, que realment ens hi hem de veure tots retratats. Aquesta paràbola en la que hi ha algú que se li ha perdonat molt, i aquest que se li ha perdonat molt és incapaç de perdonar aquell que li deu poc. I això que ens pot semblar estrany a tots nosaltres és el que ens passa a nosaltres. Sincerament, no podem llegir aquesta paràbola sense mirar-nos al mirall, perquè nosaltres no som conscients de tot el que Déu ens ha perdonat en la nostra vida, de tot el que Déu no té en compte de nosaltres, de tot aquest Déu que està content quan ens veu que nosaltres ens vivim lliures, sense anar afeixugats amb el pes de la culpa. Però és que d'això no en som conscients i el donem per fet. I en canvi ens mostrem molt hostils amb aquells que ens han ofès amb poca cosa, amb aquells que ens deuen poc, i no sabem perdonar i volem que per ells es faci la justícia que Déu no ens ha fet per nosaltres. En la pregària més important que resem del Pare Nostre diem i perdona les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. Que no sigui una expressió feta, que no sigui unes paraules que hem après de menuts i que de forma monòtona i rutinària diem, sinó que cada vegada que gosem dir el Pare Nostre i gosem dir aquesta expressió, sigui el compromís ferm de que aquells que ens han ofès els sapiguem perdonar, però que també sigui l'esperit ferm de que en aquells que nosaltres hem ofès també els hi sapiguem demanar perdó i sapiguem reconèixer que en la nostra vida, per les nostres mediocritats, per les nostres enveges, per les nostres ambicions, pel que sigui, també ofenem en els altres. Amics i amigues, en la segona lectura, Sant Pau ens ha dit una expressió que molt important, molt expressiva, quan diu cap de nosaltres no viu ni mor per ell mateix, mentre vivim pel Senyor i quan morim pel Senyor. Per això, tant si vivim com si morim, som del Senyor. Tant si vivim com si morim som del Senyor. No vivim ni morim per nosaltres, sinó que vivim per al Senyor. Tant de bo aquesta sigui la nostra manera de fer la nostra vida. Amics i amigues, que tingueu un bon diumenge.